dintre de la seguretat per la ciutadania, dintre del rigor que el Procicat de la Generalitat marca, fer el màxim d'esdeveniments possibles. Vam fer festa major, d'alguna manera, també vam fer el Carnestoltes amb les entitats, i avui doncs, és un acte molt més presencial perquè és una presentació d'un llibre, i per nosaltres és molt, molt important pel que significa, perquè arriba Sant Jordi, perquè nosaltres a Sant Jordi doncs, som gent de sortir al carrer i fer moltes coses, i bueno, doncs, aquest és com un símbol de que, bueno, que encara hi ha molta dificultat, encara hem de tenir molta precaució, però que amb tot el control, com aquí esteu veient, podem començar a fer algunes coses. Avui presentem Imbatibles, la edat de les mujeres, i tenim la sort de comptar amb les seves autores, i bé, és el començament d'un cicle de presentació de llibres que han marcat en la Diada de Sant Jordi, que per sort podem acollir precisament a Can Batllori, i forma part també del cicle de xerrades feministes que vam començar el 8 de març i que tenim pensat allargar fins gairebé l'estiu. És una gran sort, estem molt contentes perquè ha estat un any molt dur amb el confinament, hem patit molt, ha hagut molt aïllament i no té res a veure poder haver fet com s'ha fet alguna presentació online amb poder estar al costat de la gent, poder parlar amb elles i bueno, percebre tot l'atractiu que té el cara a cara. La veritat és que estic emocionada de poder estar aquí a Viladecans i en aquest espai tan preciós de Can Batllori, perquè realment hem passat un any de confinament, tothom ho sabem. El nostre llibre, així tot, ha agradat a moltes dones, ens han escrit i estem en una segona edició, cosa que ens semblava increïble al mig de la pandèmia, però així ha estat. I la veritat és que per nosaltres és una celebració poder venir, i encara que sigui amb totes les mesures de seguretat, per suposat, poder parlar directament amb dones, veure-les, mirar-nos cara a cara i així anar sumant en la contranarrativa sobre l'edat de les dones, que pensem que és imprescindible.